En la quietud de la nit, en aquesta hora del gran silenci estàtic, just abans de l'alba, en aquesta hora dels moribuns, penso en tot, en vosaltres, i sobretot en mi, i en la importància que té la tria de detalls. Només els detalls ens pertoquen. A punta de dia, ni fosca ni claror, sinó l'interrogant. Penso en com aquells detalls m'han configurat i em conec perfectament, tot estranyant-me i penedint-me de tant. No em penedeixo de res i ho dono tot per bo. En el silenci emmordaçat del centre de la nit, en el punt mig de la calma estàtica, invoco els morts que m'han precedit. El nucli essencial m'acullo i ho dono tot per bo. El present, el passat, els guanys i les pèrdues. En aquest punt fronterer de la no fresa, en el punt mig del silenci. Gràcies.